A Mallorca sempre anem a més. Ara resulta que la base aèria de Son Sant Joan hi posaran un magatzem de bombes i míssils. 75 tones d'explosius. Això no és defensa nacional, això és la tercera guerra mundial en un parc turístic amb torrada i gin tònic inclòs. I no t'ho perdis, això ajuda a vora l'aeroport, que dius, mira, si ja fa por perdre la maleta amb Iberia, ara pots perdre el vol, la maleta i mitja pista, si fa falta, saps què t'ho vull dir? L'estructura serà un iglú resistent a 7 bars. 7 bars, han dit. Això a Mallorca no és una unitat de pressió, és una ruta de vespre. Jo ja me veig els militars provant la resistència. Aquest iglú aguanta un negroni mal fet, una barra plena d'alemanys en xancletes i dues despedides de soltera britàniques. Ale, apte! I ho faran semi-enterrat perquè s'integri en el paisatge. Sí, molt integrat. Un búnquer nuclear camuflat amb herba de jardí. Un poc més li planten 2 garrovers i li posen el cartell de refugi agroturístic amb encant. Però alerta, perquè el Ministeri diu que és per raons estratègiques. Clar, Mallorca és el lloc ideal per guardar míssils. Bona temperatura, bon menjar i si esclata tot, ets a 10 minuts de la terminal i a 20 de Solla. Això en temporada baixa. Això sí, podran tenir 75.000 quilos de bombes, però no tenim metro fins a Son Espases. És com tenir un Ferrari dins un pàrquing i no tenir rampa per sortir.